El metro és un desastre. La situació que hi ha en el metro no se pot explicar en números, sinó que s'ha d'explicar en el que pateixen les persones cada dia que intenten pujar al metro. I porti així la intenció de donar-li veu a algunes de les persones que ens traslladen cada matí el que estan patint. Cristina Civera nos diu: otra vez el tranvía no llega, 20 minutos esperando. He llegado tarde al examen y el profesor no me ha dejado entrar. Asignatura suspendida. Gracias, Metro Valencia. Tercer día consecutivo llegando tarde a trabajar por culpa del caos en el metro. Mi jefe ya me ha dado un toque. ¡Qué impotencia!, dice Abel Jimeno. Y Amparo Quiles dice: ¿podemos hablar ya de Metro Valencia, por favor? Todas las mañanas como sardinas en lata a las 8 de la mañana. Llegas al trabajo de mala leche. Antes iba lleno, pero lo de ahora es tercermundista. ¿Alguien piensa hacer algo? Jo crec que hem de reflexionar i hem de saber que les persones que estan viatjant en el metro cada dia viatgen amb por. Cada dia que baixen a l'andana, baixen a la por de si el metro arribarà, de si n'hi haurà una nova averia, si el rellotge que marca les hores les marca bé o les marca mal, si podran arribar a la seva destinació i, en definitiva, si este any suspendran un examen perquè Metro València no arriba, si se n'aniran al carrer del seu treball perquè Metro València no arriba, o si fins i tot no podran pujar en aquest metro perquè cada matí hi ha una averia nova. Crec que hem de parlar de les coses des d'aquest punt de vista, perquè el que hem vist des que el Partit Popular va arribar a la Generalitat és una reducció dràstica dels vagons, és un espaiat de les freqüències totalment insuportable, i així ho traslladen totes les persones que agafen el metro cada dia. Hi ha més averies que mai, jo no sé què és el que estan fent, serà culpa d'altra cosa, però de la Generalitat no. I n'hi ha un abandonament de les estacions que és claríssim. Nosaltres ja fem apostes moltes vegades si el rellotge donarà l'hora bé almenys una vegada al dia, i ni tan sols això. I per a Compromís és fonamental que el transport públic funcioni. I ara vaig entrar en el nucli del que anem a debatre. Ni el metro, ni les rodalies, ni la MT estan donant un servei públic de qualitat com el que s'hauria de donar. I jo tinc molt clar que al Partit Popular li importa un bledo perquè ni agafen la MT, ni agafen el metro, ni agafen les rodalies. I quan tu no utilitzes un servei, doncs no t'interessa i el deixes morir. Esta és una versió, perquè l'altra versió és: vamos a dejar que los servicios públicos se mueran, així no justifiquem el nostre neoliberalisme i ja de pas que agafen el cotxe i després li tiren la culpa al transport públic també. Però Compromís tenim un compromís molt ferm en la defensa de tots els serveis públics, inclòs Metro València, inclòs a la MT, inclòs les rodalies. Per això portem així una moció avui per exigir-li a la Generalitat que millori les freqüències, que augmenti els vagons i que millori els serveis que està donant, que no ho està fent. Però, clar, resulta que, clar, al Partit Popular això no li interessa. I li han contat a la premsa que anàvem a portar una moció, que ni tan sols han portat així, i fan una esmena per a dir-nos que todo mal, i que a veure què diu Compromís sobre una proposta que fan vostès per a que se milloren les rodalies, però que, oye, fantástico, que pongan en marcha el ambicioso plan estratégico de la Generalitat i que la MT, que va com un tiro de deudas, vaig encara millor. Vostès tenen algo de vergonya? Mira, i se riu. I se riu. Mire, li vaig a dir un tema. Nosaltres anem a acceptar la primera i la segona proposta que fan vostès per a millorar la situació de les rodalies. Vostè té almenys la decència d'eixir així i tindre la capacitat de reivindicar-li a la Generalitat algo, o la sumisión de Mazón es ahora la sumisión de Pérez Llorca. ¿Saben vostès com està el metro en València? ¿Saben que la gent no arriba a treballar? ¿Saben que és una vergonya i un tren cochinero el que vostès estan muntant? Es deu fer gràcia. Nosaltres ho tenim molt clar. Millora del metro de València amb la mateixa exigència que per al govern central. No venga con medias tintas. I millora de la MT, com li demanem en cada ple, i millora de la gestió que fan vostès per a no perdre 100 milions d'euros de la MT i deixar el servei caure com l'estan deixant caure. Reitere, volem un metro que funcione, que tinga bones freqüències, que tinga vagons, que no estiguen plens
i que la dignitat de totes les persones de l'àrea metropolitana siga tenida en compte, perquè s'ha de desenvolupar un pla en aquesta línia. Té vostè la dignitat d'acceptar el que nosaltres li estem proposant, perquè a millorar ha de millorar tot, no aquest blanquejament que està fent de la Generalitat i del seu catastròfic servei.